La recepta es diu pastís de xocolata. Ingredients: 200 grams d'harina, 250 grams de azúcar morena i ara estris, en dos bols, una cullera gran i ara un cuchillo i el trossets. La preparació: mesclem l'açúcar fins que es formi una crema i quan i el posem a l'horn i si queda net significa que ja està